Agrair-vos la vostra assistència i també als companys que ens segueixen per videoconferència. Abans que res, volem agrair al Centre d'Estudis Jurídics que hagi tornat a confiar en nosaltres i ens hagi donat suport en aquesta investigació. En aquesta ocasió hem centrat el nostre estudi en les entrevistes forenses amb infants preescolars i hem posat a prova tres models d'entrevista forense. Hem escollit aquest tema perquè realment a la pràctica totalitat dels professionals que ens dediquem a aquest àmbit, quan se'ns planteja el repte d'entrevistar un nen de 3, 4 o 5 anys, ens suposa doncs, una dosi extra de responsabilitat, una dosi extra d'exigència i una dosi extra d'angoixa. Aquest tema, el de les entrevistes amb infants, és un tema candent als Estats Units. S'ha obert un gran debat en aquest país i fins i tot doncs, ha confrontat a dos grans acadèmics, com són en Michael Lamb i en Víctor Vie, en una prestigiosa revista sobre abús i negligència infantil. Alguns d'aquests temes de debat que ara estan oberts doncs, són la necessitat que l'utilització d'aquests protocols d'entrevista forense trobin suport psicològic i legal, també la necessitat de que la comunitat científica arribi a un consens sobre com s'han d'utilitzar aquests protocols, també sobre què és absolutament necessari i imprescindible que hi hagi un entrenament dels professionals que entrevisten a menors, no només entrevistadors novells, sinó que també els que portem temps entrevistant a menors necessitem reciclar-nos, ja que està comprovat que amb un curs de reciclatge al cap d'un any tornem als vicis anteriors. Llavors, per tant, fa falta que ens anem reciclant i que tinguem una formació continuada. També és necessari, absolutament necessari, que des de la instància judicial s'acceptin aquests protocols. Un dels temes que ha obert una gran confrontació entre aquests dos acadèmics és el paper que juguen alguns elements auxiliars i d'ajuda en aquest tipus d'entrevista i quin grau de sugestionabilitat tenen. Estem parlant, per exemple, dels ninots anatòmicament sexuats. També quins problemes es poden derivar de les instruccions i del tipus de pregunta que utilitzem en aquestes entrevistes. I també hi ha un debat en com la investigació pot ajudar a millorar aquestes entrevistes. És precisament per tot això doncs que nosaltres hem decidit doncs, fer aquest tipus d'investigació. L'exposició d'avui es centrarà principalment en els resultats i en les conclusions del nostre estudi, però el nostre treball és molt més extens i inclou altres aspectes essencials a l'hora d'entrevistar a menors preescolars. Per exemple, hi ha tota una descripció bastant àmplia de les característiques pròpies dels infants de 3, 4 i 5 anys, característiques que incideixen en l'entrevista, com són la memòria, com és el llenguatge, el pensament, la sugestionabilitat, el coneixement que tenen de la sexualitat en aquesta edat i el seu desenvolupament del judici moral i de la mentida. També hi ha tota una altra part on hem descrit bastant exhaustivament els tipus d'entrevista que s'utilitzen més habitualment en l'exploració forense i el grau de sugestionabilitat que tenen aquestes preguntes. També desenvolupem els models d'entrevista forense que hem posat a prova i altres models d'entrevista que també s'utilitzen. Amb tot això, amb els resultats de la investigació, el que fem és una proposta de model d'entrevista que nosaltres hem anomenat amb l'acrònim EATI, Entrevista d'Evolució del Testimoni Infantil, i a més aportem tres esquemes molt pràctics, molt sintètics, molt visuals, que ajuden a l'hora d'enfrontar-nos en aquest tipus d'entrevista amb menors preescolars. Per exemple, d'un vistazo, en dues pàgines tenim l'estructura bàsica de l'entrevista, en dues pàgines també tenim consideracions prèvies que hem de tenir en compte abans de fer l'entrevista, i llavors també l'ordre de les preguntes, com hem de fer les preguntes, amb exemples del tipus de preguntes que podem utilitzar. Com us podeu figurar, nosaltres no hem pogut abordar la investigació fent el binomi infant-esdeveniment traumàtic. Aleshores, el que hem fet és explicar una història en els nens on hi hagués
un esdeveniment emocionalment significatiu amb el qual ells es poguessin utilitzar, identificar. Aquest esdeveniment és la caiguda en bicicleta, és a dir, gairebé tots els nens de 3, 4 i 5 anys han tingut una patacada en bici i s'han fet mal. Llavors, nosaltres el que hem fet és explicar-los aquesta història i a partir d'aquí el que els hem demanat és que la recordessin i ens l'expliquessin. Aquesta història, hem tingut el suport visual de la història amb 7 fotogrames de la història. Eren unes làmines molt grans amb fotografies reals d'un nen real, en la qual en la història hi havia els elements essencials d'un esdeveniment emocionalment significatiu. Hi havia els actors, els protagonistes, que en aquest cas era l'Eric i el seu pare. Hi havia el context, que era un parc, amb les característiques d'aquest parc. Hi havia unes accions, com era anar amb bicicleta, córrer molt amb la bicicleta, l'advertència del pare. Llavors, pròpiament, l'esdeveniment emocionalment significatiu, que és la caiguda, que es fa mal, que es fa molt de mal, i un tancament de l'entrevista de la història, un tancament amb final feliç, que els nens veiessin que la història s'acaba bé, en la qual doncs, el pare el cura i el nen doncs, pot tornar a anar amb bicicleta i ja està. A partir d'aquí, els objectius que ens havíem marcat era poder determinar quin model d'entrevista de les tres entrevistes que havíem posat a prova, que era el protocol de menors, el NICHIT i l'entrevista cognitiva, quin dels tres models aportava més informació vàlida i alhora aportava menys informació errònia. A partir d'aquí, ja com us he avançat abans, hem dissenyat un model d'entrevista en el qual s'aprofitessin tots els aspectes positius dels models avaluats i es minimitzessin tots els efectes negatius d'aquests models. I per últim, l'altre objectiu és poder consensuar aquest model per poder-lo aplicar en la pràctica pericial i que aquest model d'entrevista pugui servir com a base per a futures investigacions per tal de poder-lo millorar. Com ja podeu avançar, les hipòtesis que nosaltres havíem formulat és que realment hi haurà diferències entre els tres models d'entrevista que hem posat a prova, tant pel que fa a la informació vàlida, als encerts, com als errors. A partir d'aquí, en Josep Ramon ens explicarà els tres models d'entrevista, l'adaptació que hem fet dels tres models d'entrevista, i us explicarà els resultats i les conclusions. Bona tarda. Quins són els tres models que ens hem plantejat? Que consti que són models caricaturitzats. És a dir, hem intentat, malgrat la seva similitud, trobar diferències que ens permetin anar a fer valoracions i inferències a nivell experimental i científic. El primer model, el model de l'entrevista pas a pas, segurament el més conegut, el model que diferenciava doncs, pràcticament, com podeu veure, 5 parts bàsiques. La presentació i el rapport, és a dir, la compenetració necessària, la narració lliure, veieu que hi ha elements que són comuns, com ha de ser així, amb el que són protocols específics per treballar amb l'àmbit forense i amb menors. Després de la narració lliure, ja sabeu, amb menors i preescolars, aquesta narració lliure dura 30 segons, de vegades minut i mig, si tens molta sort, 2 minuts ja és per aixecar-se i fer l'hora, perquè no arriben a més. Per tant, arriba el moment dramàtic de començar a preguntar. S'han de fer preguntes. Preguntes obertes, seguidament preguntes específiques, preguntes concretes, i una fase que moltes vegades oblidem i que cada vegada intentem recordar-nos-la més i més, i és que amb els menors s'ha de fer un tancament. Parlar d'esdeveniments significatius, d'esdeveniments traumàtics, i quan el menor ja ha acabat, ja ens ha donat més o menys el que esperava, en dir-li molt bé cap a casa, doncs sembla que alguna cosa ens està fallant, oi? I tothom parla del tancament, però de vegades el tancament cal
dedicar-li un cert temps i cal inclús tecnificar-lo. Nosaltres tenim alguns models de tancament. Penseu que és un tancament de 5-7 minuts, no cal més, però infinitament millor que no pas dir-li al nen tens ganes? Sí, s'ha acabat, cap a casa. Amb el principi i el final, els tres models coincideixen. El model de l'entrevista de menors, de Raibull, que és el que us he comentat al principi, té aquestes 5 parts. Aniré a l'últim, la famosa entrevista cognitiva. Ara mateix, qui no coneix l'entrevista cognitiva? És impossible. Tots vosaltres n'heu sentit parlar de la famosa entrevista cognitiva, una entrevista que mai va ser dissenyada per entrevistar menors. Una entrevista que té el seu origen, bàsicament, en l'àmbit policial. Una entrevista pensada pels adults i que de mica en mica ha anat guanyant terreny per dir, escolta'm, i aquestes tècniques ens ajudarien també amb menors? Ens ajudarien també amb menors que han estat víctimes de? Ens ajudarien també quan se'ns encallen i no tenim la possibilitat de tirar més endavant? I resulta que sí. Que efectivament moltes d'aquestes tècniques, bàsicament les quatre tècniques de recuperació de memòria, que és del que es nodreix bàsicament l'entrevista cognitiva, poden tenir un cert ús. Ja veurem en preescolars fins a quin punt. Per fer un recordatori ràpid, les quatre tècniques de recuperació de memòria de l'entrevista cognitiva són, primera tècnica, intentar que el menor pugui fer una contextualització, una reinstauració del lloc, el moment, l'emoció, les circumstàncies que envoltaven el fet que intentem que recordi, del fet significatiu, del fet traumàtic, la famosa reinstauració contextual. Si algú de vosaltres veu Mentes Criminales, doncs ho haurà vist en diverses ocasions, amb aquelles adaptacions americanes, però s'utilitza moltíssim, perquè ja dic que és l'entrevista que és la que està més de moda. Després de la reinstauració contextual, tenim una segona tècnica, que és la de recordar amb diferent ordre, o amb ordre invers, o des d'un moment donat de l'esdeveniment, cap enrere, cap endavant. Per què? Perquè sembla que si no només utilitzem un sistema de record, sinó que facilitem altres modalitats, altres inputs, com sabem que la memòria no és una cinta de vídeo, doncs igual tenim la capacitat de poder connectar amb aquella font de record que necessitem que el menor pugui explicar-nos. Per tant, fixeu-vos, segona tècnica. Anem a veure si canviem l'ordre. De vegades és tan senzill com comença pel final. I pot funcionar. O comença per, a partir de què vas entrar al pis, a partir de què vas sentir el rellotge, i el menor intenta, d'alguna manera, establir diferents moments de partida del record. La tercera tècnica, la de canviar la percepció, canviar el punt de vista. És a dir, se li diu al menor, se li diu a l'adult, imagina't que tu no ho has estat mirant des d'aquesta perspectiva, sinó que hi hauria alguna persona que podria ser tu que estava a l'altre cantó. Com haguessis explicat el que havia passat? Aquesta tècnica s'utilitza molt també per parlar dels famosos objectes visibles i invisibles, perquè canviar de perspectiva permet que apareguin o desapareguin determinats objectes, en funció de què poden estar o no tapats per determinades persones, cadires, mobles, etc. I la tercera tècnica, la famosa compleció. Compleció és explica'ns tot el que se t'ocorreixi, tot el que et vingui al cap, tot. Per què? Perquè si només vols explicar allò que creus que és important, doncs potser te perdràs connexions que te permetin en un moment donat recordar altres fets, perquè, recordeu, la memòria no és una cinta de vida. Aquestes quatre tècniques són les inicials. Han anat implementant una tècnica o una part interessantíssima de l'entrevista cognitiva que l'hem de recuperar i l'hem d'utilitzar com sigui, és la síntesi final. La síntesi final és molt important perquè és el moment en el qual, fixeu-vos,
ja no és el menor que us ha de donar, sou vosaltres, som nosaltres que donem el menor. És quan diguem, a veure, ens has dit, per tant, bla, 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 el menor és el que pot tenir aquest protagonisme més d'estar escoltant i dir, ah, pues sí, això sí, això no, i ja veurem què important és utilitzar la síntesi si abans s'han fet altres qüestions importantíssimes, les regles. Al mig està la famosa entrevista de Michael Lamb, l'entrevista més coneguda, la que nosaltres hem adaptat especialment, que és una entrevista que intenta ser molt focalitzada en el que és bàsicament el rapport, bàsicament la compenetració, bàsicament en un fet senzillíssim. I és que abans que el menor ens expliqui alguna cosa, hem de tenir una miqueta de comunicació amb ell. Hem de parlar, ens ha de conèixer una mica. I el rapport no és més que aquest vincle, potser soc massa agosarat en aquesta paraula, que hem de mantenir i hem de crear perquè es puguin explicar coses. Es parla, m'agrada molt, el tema de les regles, la cerimònia de les regles. Fixeu-vos que en l'entrevista 1 no es parla de les regles. I en l'entrevista 3, l'entrevista cognitiva, només es parla de has de dir veritat. Però no hi ha una aturada, no hi ha un cerimonial, no hi ha el ritual, aquesta paraula no la utilitzo per casualitat, no hi ha el ritual de fer regles, d'explicar al menor tota una sèrie de consideracions que en realitat el que fan és donar-nos temps per estar amb ell, abans de parlar del que haurem de parlar. Narració lliure, faltaria més, preguntes obertes, preguntes concretes i tancament. Fixeu-vos que són tres caricatures, tres models que ens permeten obtenir diferències, malgrat que hi ha segurament més semblances que diferències entre aquests tres models, perquè ja, insisteixo, són models basats, pensats per entrevistar. I per tant tenen moltes característiques específiques. L'entrevista cognitiva segurament és la més original, la més agosarada, no? Introduir tècniques específiques per recordar memòria. Per què? Perquè el que fem nosaltres habitualment, el que feu quan esteu entrevistant menors, què és? És un exercici de memòria. Agafem els menors o els adults, quan fem un interrogatori, quan fem una entrevista, i el que fem és això. Com anem a memòria? Anem a recordar fets. Anem a veure si aquesta memòria també pot ser facilitada i no entorpida per la nostra intervenció. Com a mínim que no l'entorpim, com a mínim que no fem mal. Aquest és un tema que, com ja sabeu, és molt i molt delicat. No és el tema d'avui parlar de les preguntes suggestives, però podria ser-ho perfectament. Tres models. Diferències bàsiques. Primer model. Hola, què tal? Molt bé. Ens pots explicar, jo soc fulanito, vull escoltar-te i punt. No hi ha regles, no hi ha cap tipus de ritual. En el segon, ritual, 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 ritual. I en el tercer, hola, molt bé, som nosaltres, digues la veritat, però espera't que ja veuràs quan arribem a les tècniques que et quedaràs aquí bocabadat. Tres models amb tres intencions diferents. Vaig enrere, vés endavant. La nostra mostra ens va ensenyar una cosa molt important, i és que els pares de nens de 3, 4 i 5 anys són pares que coneixen la seva vulnerabilitat, són pares que els cuiden i que són pares que quan els hi donem el full de consentiment ens diuen que no. Amb la qual cosa, malgrat que varen repartir 200 i pico fulls, doncs al final ens van quedar 135, perquè només varen entrevistar els pares que donaven el seu consentiment a la nostra investigació. I ens vam donar compte que molts pares, suposo que amb molt bon criteri, van dir, si no entenc gaire bé de què va el tema, va ser que no. I efectivament ens vam trobar amb aquesta primera sorpresa, que pensàvem que tindríem més facilitat, més accés. Potser ja no és tanta sorpresa. Molts pares no van accedir, no van donar el seu permís perquè nosaltres entrevistéssim els nens.
i per això les nostres pretensions inicials, que seria molt fàcil tenir una mostra molt més àmplia, al final doncs la vàrem haver de suar, perquè arriba als 135 casos, doncs se'ns va fer difícil, i a part de l'escola inicial, on teníem tres línies, vàrem haver de recórrer a altres espais per poder aconseguir nens de 3, 4 i 5 anys, perquè els pares, amb molt de sentit comú, com no estaven de romanços ni sabien que això de les investigacions, doncs malgrat els nostres esforços, doncs molts no ens van donar permís. L'escola, és veritat, ja ens va advertir, que diu, oh, penseu que serà tan fàcil? Doncs sí, no, doncs no, efectivament no va ser tan fàcil. Va ser molt interessant. Fixeu-vos, resultats, aquí pràcticament amb aquesta diapositiva podríem acabar la intervenció. Dos divisions. Informació correcta i informació errònia. Com podríem fer una altra lectura? Pues podríem dir, la taula de dalt parlem de precisió, és a dir, els menors preescolars són precisos a l'hora d'explicar una història perfectament controlada, amb els ítems perfectament delimitats i que res s'escapava, amb un escenari preparat, amb un escenari experimental, per tant no hi havia gaires variables estranyes. Doncs la resposta és que sí, ja veurem com, amb quin percentatge. Però els menors preescolars poden tenir importants índexs de precisió, de explicar correctament esdeveniments amb una fórmula, amb una entrevista, amb una preparació realment adreçada cap a les seves característiques. I naturalment, els preescolars diuen mentides, els preescolars fabulen, els preescolars s'equivoquen, els preescolars ens inventen i expliquen històries rares sobre esdeveniments traumàtics. La resposta és no. No. Amb quins percentatges? Fixeu-vos, si mirem la taula de dalt, si mirem només els grisos, veieu els grisos d'aquí? Són els totals. Anem a parlar dels totals. P3, P4 i P5. Nivell de precisió, 52, 79 i 82%. És evident que hi ha un salt qualitatiu important entre P3 i P4. És així de clar. P3 és un univers propi. M'enteneu, oi? P4 i P5, allà estan. Però realment els menors de 3 anys, els preescolars de 3, els P3 són segurament la població més vulnerable amb la qual podem intervenir. 52% en conjunt contra un 79, però fixeu-vos, els preescolars, els P5, 82,5% en xifres generals de precisió a l'hora d'explicar correctament una informació sobre un esdeveniment del qual han de fer un exercici de memòria. Anem a la part de les entrevistes, anem a la columna, fixeu-vos. L'entrevista del protocol de menors de Ray Bull, 61,93% de precisió contra el 82 de l'entrevista del Nietzsche, de Michael Lamb, l'entrevista que ja us ho podeu imaginar amb aquestes xifres, ha estat l'entrevista que efectivament ha demostrat de totes totes que tant permet obtenir volums més precisos d'informació com minimitzar la tassa d'errors, com minimitzar la quantitat d'informació incorrecta que ens poden oferir. I l'entrevista cognitiva amb aquest 70% en conjunt. Per tant, dit això, hi ha una qüestió importantíssima i és, la famosa entrevista cognitiva no serveix per entrevistar menors preescolars. No serveix com a primera opció. Té un important nivell de precisió comparat amb la primera entrevista, que és la més bàsica, són els quatre passos, però és evident que les tècniques de recuperació de memòria
els meus preescolars no saben de què parlem, la majoria. Anem a mirar la taula de baix, la taula dels errors. Fixeu-vos, 3, 4 i 5 anys s'equivoquen més, s'equivoquen menys, doncs no hi ha diferències significatives amb el nivell d'informació errònia que ens donen els nens de 3, 4 o 5 anys. Estem parlant d'un 5,25% d'error, un 8 o un 5,81% d'error. No hi ha diferència estadísticament significativa. És a dir, ens movem amb 5-6% de marge d'imprecisions. Imprecisions que són? Són acomodacions, són distorsions, són informació falsa. Sí, algun nen ens explicava una història que no tenia res a veure amb el que els hi havíem explicat. La majoria, malgrat tot, què és el que feia? Era guiar-se dels seus guions. I per tant, encara que el pare el que feia era curar amb un cotó, el top ten, el gran, el betadine, amb les seves versions bitidini, betadini, minidini o pitirini, és a dir, tots acabaven introduint el betadine. Tots no, és a dir, amb el marge d'error el betadine era el top ten. Després alguns introduïen tirites. Suposo que si haguessin fet aquesta població amb fills de pares de l'entorn sanitari haurien introduït altres elements més sofisticats, però amb el betadine. I també teníem efectivament nens que el que feien era ampliar la història explicant coses que no tenien cap sentit, com que després anaven a casa, sopaven molt, veien la tele, s'ho passaven molt bé, que encara que era informació efectivament falsa, perquè tenien el contrast claríssim, potser no feien res més que senzillament explicar el que era el seu guió habitual, el seu guió normal, el seu guió d'una situació on després, potser d'haver anat a l'escola i haver tingut algun esdeveniment significatiu, doncs després acabaven explicant tot l'altre. No va existir ni un sol nen que introduís cap protagonista estrany. O sigui, cap nen va introduir que havia estat objecte de cap mal per una tercera persona. Cap. És a dir, els nens poden arribar a dir coses, però amb aquest experiment cap nen va culpar a cap persona d'haver tingut aquest mal. És interessant, perquè jo sempre dic que sempre estem en la defensa de si els nens preescolars són creïbles o no són creïbles. M'ha encantat moltíssim l'estudi que ens han presentat els companys de Barcelona, un estudi preciós, com heu pogut veure. El 95% de la seva mostra no teníem fabulació. La majoria eren creïbles. Els nens preescolars no solen dir mentides. Això és una qüestió que potser és defensar una cosa que ja està coneguda o que ja està, però penso que no està de més. Continuem. Fixeu-vos. Aquest és un binomi que trobareu moltes vegades. Els nens de 3 anys. Què fan els nens de 3 anys? Doncs quan són entrevistats pel primer model, de hola, què tal, explica'ns la història, doncs realment són curts amb les seves explicacions. Quan no els hi donem temps per estar amb nosaltres, sembla com que no acaben d'escalfar prou bé els motors per dir-nos coses que han passat. I es queden amb un escassíssim 38,31% d'informació. Fixeu-vos en comparació als menors que han estat entrevistats per l'entrevista cognitiva, que tampoc és per tirar coets, però arribem a un quasi bé 50%, i quina diferència més important quan aquests menors de 3 anys han estat entrevistats amb un model que estableix el ritual, que estableix la cerimònia, que
s'atura en donar-li temps per explicar quines són les regles del joc, quina és l'expectativa, quina és la condició, quina és la raó que estiguem entrevistant-lo i què és el que esperem i què és el que no esperem d'ell. Arribem a un 71%. La diferència, com podeu veure, és enorme. Anem als menors de 4 anys. Amb els menors de 4 anys, com ja es pot veure el que hem dit abans, entrem en un altre univers, no hi ha tanta diferència, perquè ja només amb el primer model d'entrevista, molt més pobre, diguéssim, ja arribem a un 74% d'informació, però, com sempre, molt similar a l'entrevista cognitiva, perquè també amb els menors de 4 anys les regles de recuperació de memòria no saben ni què és, no les entenen, no poden afavorir-se, no poden beneficiar-se, no poden utilitzar-les perquè no tenen capacitat cognitiva per fer aquests exercicis de memòria, aquests exercicis mnemotècnics, i per tant no saben ni què és. I des d'aquest punt de vista penso que és un gran error utilitzar una tècnica que saben que no funciona. En canvi, amb l'entrevista reglada, fixeu-vos, ja arribem a un 87%. Anem als menors de 5 anys. Ens moguem amb un 72% ja, sense haver de fer gaires virgueries, i després entrem en percentatges del 87% i el 86% de precisió quan ja són entrevistats amb models que sí que s'ha de dir que amb els menors de 5 anys la tècnica de la reinstauració contextual és l'única tècnica que sí que ens ha servit per incrementar els seus volums de precisió. La tècnica de la reinstauració contextual de l'entrevista cognitiva és l'única que ens ha ajudat a que els menors introdueixin més record, més ítems. I curiosament, a més a més, introduïm habitualment un ítem que ens va deixar meravellats, que era el tobogan de color vermell. Curiós. No sabem donar-li una explicació. La reinstauració era curiós. Potser que el tobogat de color vermell era l'element més visual, el més impactant, no? I acabaven introduint el tobogat, que se l'havien deixat. Fixeu-vos, estem parlant ja de 87, quasi bé un 88% de precisió. Què vol dir això? Vol dir que quan entrevistem personal adult o adolescents, ens estem movent amb 90-92%. Estem aquí. Sí, els menors preescolars encara no podem donar-los la mateixa capacitat de precisió, però ben conduïts poden dir moltes coses. Anem als errors, que potser és la part més interessant. Fixeu-vos. 5%, 4%, 5%. Indistintament del model d'entrevista, els nens no afegeixen informació estranya. Els nens no falsegen, els nens no tendeixen a distorsionar i els nens no tendeixen tampoc a acomodar els seus guions. Amb els menors de 4 anys arriba la nostra xifra negra. No sabem per què hem obtingut un 13% d'informació falsa amb els nens de 4 anys que van ser entrevistats pel mateix sistema que havien estat tots. En l'entrevista de Raibull, l'entrevista de Sense Regles, va disparar enormement amb els menors de 4 anys que comencen a explicar coses que no tenien res a veure amb un 13%, que no és una gran quantitat, però fixeu-vos que és significativament molt superior, doble, que la resta de nens. No sabem per què aquests nens de 4 anys, és la xifra negra que tenim de la nostra recerca. Potser hauríem de fer alguna cosa més, però si eliminem aquest 13%, ens movem amb xifres molt similars, 5, 6, 4, però redunda més amb el fet que no podem entrevistar menors sense aturar-nos a explicar rituals i regles. Amb els menors de 5 anys obtenim també unes dades, encara que no hi ha diferències significatives, però també podeu veure que els que més introdueixen informació falsa són els nens de 5 anys amb el primer model, és a dir, el que no establim pràcticament el ràpor, el que no establim rituals, el que
entrem bàsicament a que recordin. I fixeu-vos, amb el segon model d'entrevista, amb l'entrevista ritualitzada, amb l'entrevista de Michael Lamb, obtenim la mínima taxa d'errors, un 3,31%. Conclusions. Doncs que efectivament és necessari ritualitzar, és necessari establir regles perquè els menors sàpiguen què esperem d'ells i què no esperem d'ells. Quines són les regles bàsiques? 5. Primera regla, no han de dir que sí, no han de recordar tot allò que els hi expliquem. No és un concurs. Els menors no han de contestar a totes les preguntes, no és un examen, no és una avaluació. 2. Poden perfectament dir no me'n recordo. Els menors poden i els hi hem d'explicar que aquesta és una opció vàlida, no me'n recordo. No ho sé. Els hi hem de recalcar que poden dir perfectament no ho sé, que és diferent de no me'n recordo, oi? No me'n recordo, no ho sé. I finalment, els menors poden, a més, rectificar si nosaltres introduïm informació errònia, especialment en la fase de la síntesi final de l'entrevista cognitiva. Si nosaltres hem mal entès, els menors ens han de poder corregir, perquè si no, acabem donant veu a allò que els menors no han dit mai. I finalment, l'última regla és la regla de, molt específica del nostre àmbit, de si has dit abans alguna cosa que creus ara que no és correcta, pots rectificar-ho. Si has deixat de dir alguna cosa, avui pots dir-ho. És aquesta diferència substancial amb el model d'entrevista que nosaltres desenvolupem. A aquestes alçades no puc deixar de dir que en realitat no hem descobert res que ja no estigués inventat. Algú li sonarà aquest fragment que em permeto en un segon de llegir-los ràpidament. Potser algú li sonarà i veurà que això és una síntesi una miqueta poètica de tot el que acabem de dir ara mateix. Només es coneixen les coses que es domestiquen, va dir la guineu. Els homes ja no tenen temps de conèixer res. Compren coses fetes als comerciants. Però com no hi ha comerciants d'amics, els homes ja no tenen amics. Si vols un amic, domestica'm. Què s'ha de fer? Va dir el petit príncep. S'ha de ser molt pacient, va respondre la guineu. Per començar, t'asseuràs una mica lluny de mi, a l'herba. Jo et miraré de reull i tu no diràs res. El llenguatge és una font de malentesos. Però cada dia et podràs asseure una mica més a prop. L'endemà el petit príncep va tornar. Hauria valgut més que tornessis a la mateixa hora, va dir la guineu. Si vens, per exemple, a les 4 de la tarda, des de les 3 ja començaré a ser feliç. A mesura que anirà passant l'hora, cada cop em sentiré més feliç. A les 4 ja m'agitaré i m'inquietaré. Descobriré el preu de la felicitat. Però si vens a qualsevol hora, no sabré mai quan he de preparar el cor. Calen rituals. Què és un ritual? Va dir el petit príncep. També és una cosa massa oblidada, va dir la guineu. És el que fa que un dia sigui diferent dels altres dies. Una hora diferent de les altres hores. I ara afegiria, hi ha una entrevista forense diferent d'una entrevista clínica, d'una entrevista educativa, d'una entrevista social, d'una entrevista policial o d'una entrevista judicial. Calen regles. Per tant, no anem a aplicar tècniques d'entrevista cognitiva que sabem que no serveixen amb nens de 3 o 4 anys perquè l'únic que farem serà confondre'ls. Els nens falsegen? No. Una mica. I el nivell de record correcte quan utilitzem els mitjans adequats
fixeu-vos, ens permet arribar quasi bé al 70-88%. És a dir, els nens poden explicar esdeveniments significatius amb un nivell de precisió important. Aquesta última imatge, penso que també tothom l'entén, oi? Podem ajudar, perquè si sabem guiar, els nens poden explicar, però alerta, perquè si el que fem és el contrari, doncs potser ens equivocarem amb la tasca d'ajudar que els nens ens expliquin aquestes coses que realment avui han passat. Gràcies per la vostra atenció.